Hola, em dic Víctor Guerrero, soc periodista i us convido al seminari sobre narrativa cinematogràfica que farem aquesta primavera a l'Escola d'Escriptura. Es tracta d'un curs breu de 3 sessions, cadascuna de les quals centrada en un director o directora que han estat especialment reconeguts per l'ús de les tècniques narratives i per haver dotat d'un segell propi a les seves pel·lícules. A la primera sessió parlarem d'Alfred Hitchcock i de per què el director britànic va rebre l'etiqueta de mestre del suspens. A la segona sessió parlarem de Woody Allen, o més aviat de la comèdia de Woody Allen, i de com ha anat evolucionant des dels anys 70 fins a l'actualitat. I la tercera sessió estarà dedicada a Jane Campion, la directora australiana, que també al llarg de la seva carrera ha demostrat un domini magistral de la narrativa cinematogràfica. La metodologia consistirà en explicacions teòriques que combinarem amb exemples pràctics, amb passis de fragments de pel·lícules a l'aula i amb un debat, òbviament, entre tots els alumnes per arribar a conclusions de per què aquests directors van prendre aquestes decisions per explicar les seves històries. Així que ja saps, si vols aprendre sobre cinema, si vols debatre sobre pel·lícules, però sobretot si vols conèixer aquelles tècniques narratives que enriquiran la teva mirada cap a les pel·lícules o cap als llibres que més t'agraden, t'espero aquí, al seminari sobre narrativa cinematogràfica que encetarem el dia 11 d'abril a l'Escola d'Escriptura.